en aquest vídeo veurem la dent de lló, Terexacum officinale. És una herba perenne, viu més de 3 anys i vivàs. Les parts aèries són anuals i les subterrànies són persistents. En el període desfavorable, la part aèria s'asseca completament i la part subterrània rebrota quan arriba el període favorable. Es troba en els llocs herbosos, en terres fèrtils i infèrtils, a les prades i a la muntanya, fins a 2.000 metres d'altitud. La tija es perllonga cap a dins de la terra amb un llarg rizoma soterrani. És una planta difícil d'extirpar i pot viure en sols fortament trepitjats. Les fulles estan situades en una roseta basal i són profundament dentades o lobulades no tenen pèls i apunten cap a terra. El contorn de la fulla s'assembla a la dentadura de la boca d'un lleó vista de perfil. D'aquí ve el seu nom, dent de lleó. Família de les compostes Flors de color groc, solitàries en l'extrem d'una tija d'uns 30 centímetres d'altura, buida per dins i sense fulles. Floreix de març a octubre. Els fruits són aquenis, amb el pic, on hi ha la llavor, i el vilà, el paracaigudes. Quan els fruits són madurs i el sol cau sobre ells, els pèls del vilà de cada fruit es separen i el conjunt de fruits adopta la forma d'una esfera. Si bufem l'esfera veurem com cadascun dels fruits flota a l'aire gràcies al paracaigudes, i van volant on els porti el vent. Quan cauen a terra, el pic s'enganxa a terra i la llavor comença a germinar. La dent d'allò conté a tots els seus òrgans, arrels, tiges i fulles, un suc del color de la llet, que és un làtex. L'arrel i el làtex de la tija tenen terexacina, que és amargant. Les fulles fresques es poden consumir en amanides. Té propietats diurètiques. Provoca l'eliminació de l'aigua i sodi en l'organisme a través de l'orina. I colagogues. Facilita l'expulsió de la bilis de la vesícula biliar cap al duodè. Els seus noms, Terexacum officinale, en català, dent de lleó, pixellits, bufallums, en anglès d'André Lion. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.